Avui hem aprovat provisionalment dos punts molt importants per l'Ajuntament. Per una banda, les ordenances fiscals del 2014, que, recordem, introdueixen novetats importants, com per exemple les rebaixes fiscals per les empreses que contractin gent de Viladecans. I per una altra banda, hem aprovat també provisionalment tot el planejament dels barris de Ponent. Aquest planejament pretén una transformació integral d'aquests barris, pretén dotar-los de vida i pretén donar-los accés a l'equipament de Can Cellarers. Voldria remarcar ho increïble d'aquest equip de govern que equipara qualsevol màquina expenedora de productes, una màquina de venda de Coca-Coles, amb un caixer automàtic. O sigui, ens diu que els hi cobraran el mateix a qualsevol establiment que tingui una màquina de venda automàtica o un cavallet d'aquests pels crios amb un banc que té un caixer automàtic. Evidentment, tots sabem qui té el poder econòmic. No els comerciants, sinó els bancs. I tractar-los amb el mateix tipus impositiu ens sembla una vergonya. És època d'aprovació de pressupostos. En el cas de Viladecans s'ha aprovat les ordenances fiscals. Hem votat en contra perquè es pujarà la contribució urbana un 1,50% i s'han rebutjat diverses propostes nostres perquè no fos així. A més, la recollida d'escombraries es manté com l'any passat, tot i que el servei que es presta és un 50% inferior. A nivell de Catalunya també s'aproven els pressupostos. Vull destacar una esmena que s'ha acceptat avui mateix, per la qual es redactarà el projecte definitiu respecte a l'Hospital de Viladecans, que assegura la seva continuïtat i fixarà definitivament els serveis que hi prestarà. Bé, avui hem aprovat la remodelació del barri de Ponent. La remodelació exactament no, sinó la planificació. És a dir, hem fet els plans per poder remodelar-lo. Hem de pensar que això pot trigar de 5 a 10 anys en acabar-se, però comencem ara i comença ara la compta enrere per arreglar aquest barri i fer-lo molt millor.